Un artista, jo penso, sincerament, que ha de ser un personatge únic i irrepetible. Ha de ser un personatge que faci el que li paresqui, que traspassi la seva ànima a un lienzo, a una escultura, a una tela, o que on pugui, faci la seva feina. El moment que un artista que se deixa influenciar pel públic, o sigui, bueno, pintarem això perquè pareix que ha de ser més bo de vendre, o perquè veig que agrada més, o perquè... I en aquest moment el públic comença a influenciar l'artista deixa de ser artista i se converteix en un artesà, pot més o menys hàbil, pot més o menys bo, pot més o menys honest, però deixa la condició d'artista, o almenys no ha de tenir aquesta condició per mai més, perquè se deixa influenciar per la resta de la gent, per tant, ja no és la seva feina, ja no és el seu cap el que se traslada, sinó el pensament de resta del públic. I d'una altra manera, crec que és el públic que s'hauria de deixar influenciar per l'artista. I entonces, tal vegada, l'ètica de tot funcionaria molt millor. Perquè l'artista mira el món d'una altra manera. Jo crec que el que està passant en governs i coses d'aquestes és perquè no hi ha artistes en el govern. Una cosa d'aquestes, no? Si n'hi hagués, la millor ètica seria d'una altra manera, les coses serien d'una altra manera. I aquests casos de corrupció puntuals que surten no hi serien. En realitat, han deixat el món a els artistes, cony. I així seria l'hòstia. Si el món estigués en mans dels artistes, va, això seria jauja, seria sedent. No hi hauria problemes d'ecologia, no hi hauria problemes de fuga de capital, no hi hauria problemes de res, perquè tothom se cuidaria només del seu món propi i de crear i fer i refer i recrear i tot això. I sobretot, mai deixar-se influenciar per ningú. Un artista ha de pintar cada dia, almenys ho ha de procurar pintar cada dia. Crec que era el Picasso que deia que, bueno, les muses existen i lleguen, llega una musa, però la musa t'ha d'agafar fent feina. Perquè diguem, per exemple, ara va, ve la meva musa a veure-me i me dus inspiració a la vida, o sigui, jo estic en el carrer del sindicat i arriba la musa i m'agafa a mi del sindicat. Resulta que quan torni que no, ja no me'n recordaré del que m'ha contat la musa. Ara, si la musa en aquell moment m'agafa pintant, este és el moment bueno. I és quan realment crec que l'obra guanya molt, perquè tens la musa al costat i tu estàs fent feina. Aleshores, fins aquí va estupendo. No fa massa me varen demanar com és que els personatges estan allà i t'estan mirant. Dic, jo crec que és perquè me faig companyia. O sigui, vas pintant una sèrie de personatges que sempre miren cap a l'espectador a fi de que l'espectador tingui una correlació amb els personatges i se senti dins una espècie de món, diguem, un poc oníric, un poc surrealista, si tant vols, que a bon quasi pots conversar amb aquests personatges, o quasi hi hauries de poder conversar, perquè no sempre s'aconsegueix. I si tu t'hi fixes i t'hi poses a mi d'una sèrie de quadres que te'n revoltin, veuràs que pareix que tu estàs a dins el quadre i estàs xerrant allà amb un grup de gent, sense aquest sonido, des de luego, perquè, clar, encara no he aconseguit que se m'amoguin ni que tinguin tanta vida com per xerrar-te. Però, bueno, en sol temps, potser ho aconseguiré. L'idea és aquesta, l'idea és una sèrie de personatges que t'estan mirant, en això és que tu pots mantenir una conversació
o descarregar els teus propis problemes i les teves propis inquietuds, els descarregues amb aquest quadre, saps? I, vale, com si poguessis fer una consulta amb els personatges que estan pintats a les teles. No, i a més hi ha una cosa, t'acostumes a vegades a fer un dibuix i ho vas repetint perquè el tens acostumat o perquè tens els bocetos fets o per el que sigui, el vas repetint. O sigui, de totes maneres, la situació de la repetició d'aquest personatge sempre és diferent. O li canvia el traje, o li canvia qualsevol cosa, no? Jo no veig el que tu veus, malgrat tu em diguis que això és la lluna. Jo, tanmateix, hi distingiré sols una taca. Jo no veig el que tu penses, ni els fonaments ni els dubtes de Gustav Klimt. Però el que fas em permet anar i tornar, escriure, pensar, volar, tot allò que un espectador voldria trobar. Ara que m'havia tancat dins els meus propis quadres, que al final acaba, és la meva pròpia vida, també. Però la sensació és veure diferents èpoques de la meva vida, perquè anant passant, aquest és un dels més antics, i anant passant un quadre darrere l'altre, i clar, tot quadre reflexa un moment que has passat, unes sensacions que has tingut o una idea que t'ha venguda, no? Tenim gent coneguda, tenim amics que els han pintat perquè me'ls va venir les ganes de pintar-lo en aquell moment. Tenim coses que hem vist, el mercat ple de peixos, el canet de Isabel, etc. I vaig pensant que cada quadre representa un moment de la meva vida d'una manera o d'una altra. Aquest, per exemple, el van fer per la pel·lícula de Marionet d'Antoni Caimari, que era un quadre que duia tota la pel·lícula, per dir-ho de qualque manera. Aquest d'aquí és una anada, o sigui, això és l'idea de lo que ha de ser un pintor. Això és un pintor renaixentista que està imaginant tot un món que ha de pintar i està pensant que és el que ha de pintar. Aleshores, és un quadre un poc alegòric i bastant raret, però bueno. Aquest d'aquí, hi va haver un anglès que em va dir que apareixia... Això és l'última cena. Bon Jesuset, Judas Iscariote, que és aquesta cara de ric, o sigui... Em va dir que apareixia l'última cena, però ficava dins un ascensor. I ho vaig trobar molt curiós, perquè sí que és veritat que és com una última cena un poc comprimida. Si hi ha Sant Pere en ses claus, hi ha Sant Joan, hi ha Sant Judas Iscariote, hi ha... Bueno, la teoria del 13è apòstol, de Maria Magdalena, però bueno. Aquest d'aquí se diu La Duda, perquè pareix que som com que no se fia, o sigui que tot està tot embuant, no? T'han preparat un bon berenar, sardinetes i tal, i s'està pensant... No sé què està pensant, però està pensant... Això no funciona. Aquesta és en Calígula, que a més es veu clarament, és en Calígula entrant dins el circo, amb els personatges que el miren, saludant el públic, el gorrionet que li guanten les corones de laurel, el moix d'en Calígula, per tant, Calígula tenia un moix, i si no el tenia, doncs l'hauria d'haver tingut. Aquí tenim, jo per exemple, aquests són personatges que m'agraden molt, el Frank és molt amic meu, i és el que el vaig posar de Zeus en aquest quadre, i Naleda. Sí, Naleda és una bailarina de tango, té una escola de tango, i bueno, és el que el vaig pintar per aquest quadre, perquè de fet va ser com un poc idea seva, que em va dir que li hagués agradat tenir un quadre de Naleda amb en Zeus i tal, i dic, bueno, doncs pintarem el quadre, i el vàrem pintar. També és un quadre ple de simbologies, hi ha el riu a darrere, el Zeus, que està convertit en cisne, i Naleda com expectant, menys que passa aquí, no? Ha sigut una bona cadira i tal, i bueno, bien. De totes maneres, sí que són els ulls que xerren, els ulls estan de xerrar, les mirades estan de xerrar, no hi ha paraules, perquè tots estan en la boca tancada, o quasi tots estan en la boca tancada, però sí que la mirada te diu, no ho sé, diu coses, o toca dir coses, o se toquen veure coses, aquestes mirades. Sempre m'ha agradat molt pintar els ulls i tratar de donar tota la impressió, tota la història del quadre en la mirada dels personatges.
les pressions de l'esquerra sempre estan ajudades pels ulls, o sigui, si els ulls fallen, falla tot. Diuen, els ulls són el mirall de l'ànima i ha de saber. És que m'agrada veure els vernissos, com brillen. Jo trob que el brillo és com a de lujo, o sigui, és molt, molt... Han de brillar els quadres. Si tu veus, per exemple, el museu d'en Rubens, veus a Rubens allà a Holanda, tenen un país de Rubens enormes, ratlat Sabines i no sé quin més, els vaig veure... Crec que era Amsterdam o una cosa d'aquesta. I brillen aquells quadres, brillen. I jo dic, buah, ja m'agradaria jo que tinguessin aquest brillo els meus. I és que no estan brillants perquè no estan acabats. Per exemple, aquest i aquest no estan acabats. Encara s'ha d'estirar les teles i s'han d'envernissar un poc. En fi, que no faig clapes amb una paraula. Perquè, clar, quan t'emples pintures de diferents densitats, hi ha tendència que un costat te brilli més que els altres. Aleshores, al final, li has de donar una capa final. Però sempre he dit reposar un poc la tela, a fi que quan s'estiri després no me faig rues, que també, quan són quadres tan grossos, la tendència és que te vulgui fer rues la tela, no? I bueno, i fins que acabes un quadre, no? Perquè tot és una feina, que per exemple està superarruat, perquè no està acabat, o sigui, no està estirat, no està... Ara s'ha de tornar a desclavar tot, veus que tot està suelto, però s'ha de desclavar, s'ha de tornar a estirar i s'ha d'envernissar. Hi ha aquesta frase tan manida i la pregunta típica de totes les entrevistes que sempre és: i vostè des de quan pinta? Jo crec que pintam des de que naixem tots, però tothom pinta des de que neix. Perquè, per exemple, tu tens els teus fills o els fills dels teus amics, això, veus que sempre estan amb un lapiset i un bolígrafet, o estaven, ara ja, potser ja tenen la tablet en la mà i no la mollen, però bueno. Jo crec que pintam sempre. Ja se neix amb aquestes ganes de pintar, amb aquesta necessitat, perquè és una necessitat es pintar. El que passa és que hi ha gent que després, quan passa la pubertat o passa la madura, després ho deixen. Si t'hi fixes, els infants sempre pinten. El que passa és que després, pues, per circumstàncies de la vida, o perquè necessitem fer altres coses, o perquè no tenim més temps per pintar, pues ho deixem anar. Però aquestes ganes de pintar sempre queden. Sempre queden. I és que ha nascut pintor i necessitarà pintar tota la vida. Perquè ara diguem, què faig jo si no pinto? Me'n vaig a passejar, faig a acabar el camp, si no tenc ni físic per anar a acabar el camp, o anar a fer, ja que sé, n'hi ha que cuiden roser, n'hi ha que se dediquen a fer modelisme, amb tots els meus respectes, o el que sigui, però un que ha nascut per pintar, un que no s'atura mai de pintar, doncs necessita pintar, és una verdadera necessitat.